Moltes vegades en la part oral i escrita tenim dubtes perquè no sabem com es diuen certes paraules. Per evitar l'ús incorrecte d'algunes paraules, us recomano visualitzar aquest vídeo sobre els errors més habituals. Molt bé, comencem. Com es diu correctament llamar l'atenció? Llamar l'atenció és una errada habitual, per tant, cal dir cridar l'atenció. Com es diu correctament de boca amunt? De boca amunt és una errada habitual, per tant, cal dir de sovines. Com es diu correctament de boca avall? De boca avall és una errada habitual, per tant, cal dir de boca terrosa. Com es diu correctament una de cal i una altra d'arena? Una de cal i una altra d'arena és una errada habitual. Per tant, cal dir una de freda i una altra de calenta. Com es diu correctament com a molt? Com a molt és una errada habitual, per tant, hem d'utilitzar a tot estirar, pel cap alt i com a màxim. Us recomano aquests 3 vídeos sobre falsos sinònims, sinònims i barbarismes en valencià. Com es diu correctament com no? Com no és una errada habitual, per tant, cal dir i tant que sí. Com es diu correctament com abans millor? Com abans millor és una errada habitual, per tant, cal dir com més prompte millor. Com es diu correctament de braços cruzats? De braços cruzats és una errada habitual, per tant, cal dir de braços plegats. Em fa moltíssima il·lusió presentar-vos aquest quadern d'estudi anomenat Tinc la Soli de Valencià, on trobareu totes les coses que vaig aprendre, des de vocabulari nou, locucions, refrans i frases fetes, fins a paraules i excepcions, sinònims, connectors i tota mena d'estratègies que em van ajudar a desenvolupar adequadament la part oral i escrita de l'examen, així com els punts més importants de gramàtica. A més, tindreu tòpics d'exàmens dividits per categories i models de les redaccions que vaig fer. Com es diu correctament deixar-se de cuentos? Deixar-se de cuentos és una errada habitual, per tant, cal dir deixar-se de romanços. Com es diu correctament els demés? Els demés és una errada habitual, per tant, cal dir la resta. Ara fem un joc i teniu un minut per a trobar la resposta correcta. El joc acaba així i les respostes correctes són aquestes. De braços cruzats és de braços plegats. Els demés és la resta. Com no és
I tant que sí, de boca amunt és de sovines. Com abans millor és com més prompte millor. Com a molt és a tot estirar. Una de cal i una altra d'arena és una de freda i una altra de calenta. De boca avall és de boca terrosa. Llamar l'atenció és cridar l'atenció. I deixar-se de cuentos és deixar-se de romanços. Aquest ha sigut el vídeo d'avui. En el pròxim vídeo us he preparat una tercera part de errades habituals. Si us ha agradat aquest vídeo, per favor deixeu els vostres comentaris en la caixa de descripcions baix d'aquest vídeo i us espero per així en el pròxim episodi. Adeu!